Hola, sóc la Maga, il·lustradora i muralista. Em trobareu al Barcelona Dibuixa d'enguany, al AI Raval, amb el meu taller Patchwork. Realitzarem el taller que es diu Patchwork, que és una tècnica que consisteix en tallar diverses teles amb diversos estampats i cosir-les juntes creant una única tela. Inspirada en la temàtica d'aquest any, que és l'abraçada, he fet aquesta idea que consisteix en que individualment farem una creació, però el resultat final és col·lectiu. Per tant, és una celebració de la diversitat que, degut a la pandèmia, havia quedat una mica parat el poder fer coses en conjunt i col·lectivament i simplement estàvem fent de manera individual. Doncs aquest seria, més o menys, el resultat que ens podria quedar. Però us convido a passar-vos per l'AI Raval perquè això mateix ho farem a la vidrera i es podrà veure des de la Rambla del Raval. Per tant, veniu i compartiu temps amb nosaltres i fem conjuntament aquesta obra d'art.